L'Ajuntament de Sant Adrià aprova dignificar el solar abandonat on es situava el Camp de la Bota i preveu la instal·lació d'un monument que serveixi per homenatjar els republicans que hi van perdre la vida afusellats durant el règim franquista, entre ells la badalonina Carme Claramunt i l'alcalde, també badaloní, Frederic Xifré. A peu de carrer. I ara els parlem d'unes 1.800 persones que van ser afusellades durant el règim franquista al Camp de la Bota, el que avui en dia és un solar que es troba entre la Ronda Litoral i el Port Fòrum de Sant Adrià de Besòs en estat d'abandonament. Tot i el vot en contra del Partit Popular, l'Ajuntament adrianenc ha aprovat dignificar aquest descampat i situar-hi un monument que serveixi per homenatjar els republicans que hi van perdre la vida, entre ells la badalonina Carme Claramunt i l'alcalde, també badaloní, el Frederic Xifré. Els veïns de Sant Adrià sabien quantes persones havien estat afusellades al Camp de la Bota escoltant els trets de Gràcia. Això és el que explicaven el regidor republicà Antoni Vélez, alguns familiars d'afusellats pel règim franquista en l'acte de record a les víctimes celebrat ara fa uns dies. Ara, el govern adrianenc ha aprovat dignificar un espai on no només van perdre la vida centenars de republicans, sinó també sindicalistes i veïns d'arreu de la província de Barcelona que eren falsament acusats de rojos en temps de dictadura. A dia d'avui, accedir a aquest espai, on només un plafó del Memorial Democràtic ple de guixades recorda la sang que tenyia de vermell la platja de Sant Adrià en temps de postguerra, és una odissea. I és que es troba a la zona d'aparcament d'una coneguda botiga de material esportiu. El grup municipal d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Sant Adrià confia que el govern local impulsi un projecte urbanístic que faci justícia als fets que allà van succeir. Demana també la implicació d'altres administracions, com per exemple la del Consorci del Besòs. La idea és construir un homenatge memorialístic aprofitant l'alçament d'una passarel·la que d'unia el campus de la UPC amb el del parc del Port Fòrum. Fem un espai memorialístic de veritat, un espai de memòria on també els familiars puguin venir a recordar i a plorar els seus. I per tant, pensem que aquí calia no només la implicació, evidentment l'Ajuntament de Sant Adrià ho hem de liderar perquè és un espai nostre, l'hem de fer nostre i hem d'estar orgullosos, però també hi ha altres administracions i altres ajuntaments que també han de posar el seu gra de sorra per fer un espai que vagi més enllà. Al Camp de la Bota van ser afusellats diversos alcaldes, com el de Manresa o l'alcalde de Badalona, Frederic Xifré. Només hi ha constància de l'execució d'11 dones, entre les quals s'hi troba la badalonina Carme Claramunt, que en conèixer la seva condemna va deixar escrita la que considerava la seva tieta: «Esta mañana a las 5 me van a fusilar. Tú ya sabes que matan a una inocente. Ya sabes que no morimos. Nada más dejamos la tierra».